L'Escola Elisabet gaudeix d'un centre educatiu integral i de qualitat en un emplaçament i amb un conjunt d'edificis i espais verds completament nous, que compten amb els darrers avenços tecnològics, connexió wifi, pissarres digitals, canons de vídeo. El Batxillerat Elisabet ofereix uns estudis de qualitat als joves de 16 a 18 anys per obrir-los les portes de la universitat, dins d'un projecte educatiu de 0 a 18 anys basat en una relació pares-escola i en un seguiment continuat de l'alumne a través de les diferents etapes educatives, fent èmfasi en els valors de la convivència, de la cultura de l'esforç i el civisme. Escola Elisabet, més de 40 anys treballant per una educació integral i de qualitat.